perquè no és de justícia que davant una crisi que ens afecta a tots per igual es tinguin més facilitats en funció de silla o d'allà on es visqui. No és de justícia que les inversions que es necessiten des de fa temps a Silla no arribin en la fluidesa que haurien de fer, dificultant així el funcionament i millora d'infraestructures i serveis bàsics per a eivissencs. Sent conscients de la fragilitat i limitació del nostre territori, hem d'establir les mesures que garanteixin un creixement sostenible de la nostra economia, fent possible la convivència pacífica entre residents i visitants. Hi ha hagut tota la reglamentació dels taxis, hi ha hagut més recursos per transport terrestre a Silla d'Eivissa durant la pandèmia de la Covid, molt més inclús que Silla de Menorca. Per tant, no hi ha cap problema la transferència. De fet, de transport està mal dotada en general les Illes Balears, que depèn del govern d'Espanya, també la de Mallorca està mal dotada, no? Perquè no hi ha cap problema en parlar amb absolut de res. Ara, jo repeteixo, hi ha 70 milions en el banc, per tant, no és un problema de recursos, no és un problema de finançament, no és un problema de sous, és un problema de mala gestió, que aquest és el problema greu que jo li veig en aquest tema del transport públic a Silla d'Eivissa. No és el tema ara de la gratuïtat, és el tema de quina concessió tenim, de quines línies tenim, de quines freqüències tenim.